Us presento l'Antoni Bernat, fotògraf català. Tenim aquí el seu fons. Ell és fotògraf especialitzat en fotografia de moda i de personatges i hem escollit una de les seves fotografies més cèlebres del fons de personatges com a document del mes. Que ens podries explicar alguna cosa d'aquesta fotografia? Sí, molt de gust. És una fotografia que estimo molt perquè, degut a l'amistat que vaig tenir amb el Salvador Dalí, ens vam conèixer a París. Jo vivia allí i un dia estàvem en una casa d'aquestes que anem als pobres i que hi ha una senyora gran que et deixa dormir allà pagant una mica. I es va venir molt esbarada, molt esbarada, Monsieur Bernat, Monsieur Dalí au telèfon. I jo em vaig quedar de pedra perquè no tenia ni idea de que el Dalí em pogués localitzar a París. I llavors em vaig posar el telèfon i Bernat, Bernat, no sé què i tal. I llavors diu, vine aquí, t'estem esperant. I estava a l'hotel Maurice, on estava ell. Cada any hi anava, devia estar un mes sempre. I llavors reunia gent i li encantava. I jo vaig fer una carrera, perquè estava a Neuilly, que no està molt cèntric, vull dir, no és París. I els vaig arribar corrents i Bernat i tal. I vam establir una amistat molt encantadora, una simpatia que va ser immediata. I, evidentment, el que volia, suposo, és que li fes fotografies, perquè li encantava que li fessin fotografies. I aleshores, potser algú li va parlar de mi, no sé. El cas és que ho vam deixar per quan estigués a Barcelona. I aleshores jo, clar, donava voltes pensant, com el faig, perquè de fet tothom el fotografiava de tota manera, però jo volia fer alguna cosa original. I aleshores, potser parlant amb ell, no sé ben bé, però vam pensar que podríem fer una pietà masculina. I aleshores vam buscar aquest noi, que era un noi estupendo, fantàstic i que es va prestar encantat de la vida, i vam intentar fer una pietà, però amb el Dalí, com si fos la Verge, i tot va anar de perles. Aleshores el Dalí era molt voyeur, li agradava molt la gent despullada, i també vam fer una altra fotografia que era en el mateix Ritz, on vivia sempre el Dalí, amb diversos nois despullats, i s'ho va passar la mar de bé. Tots ho vam passar bé, els nois estaven entusiasmats de conèixer el Dalí, d'altra manera no el haguessin conegut mai, i la cosa va anar estupendament bé. Em recorda quan jo vivia mort de fàstic a París, perquè era molt dur, però jo estava molt mal acostumat, perquè jo menjava, esmorzava, dinava i sopava a casa meva, cosa que allà no podia fer. Perquè era tremendo lo de París, tot era caríssim. I aleshores, l'amistat amb aquest home em va donar una alegria immensa. I aleshores jo crec que va quedar prou bé i ell va quedar molt content. Vam anar al Ritz, on hi havia aquest bany tan antic i tan bonic, i vam ficar tots els nois aquí, i aleshores ell suposo que va disfrutar imitant la Pietat de Miquel Àngel, amb aquest noi nu, i voilà, aquí està la foto.